Bé, ha sigut un repte difícil, llarg i dur, però al mateix temps ha sigut una experiència inoblidable que jo crec que ens quedarà per sempre. És una cosa que no oblidarem, hem fet molts amics i ens ha agradat moltíssim. Els camins no eren fàcils, hi havia molts sotracs i amb aquest cotxe amb ballestes era molt complicat d'aguantar-ho. L'esquena va acabar bastant cardada, però bé, ha sigut molt divertit i animat. He conegut moltíssima gent. Gent molt bona, molt simpàtica i amb qui ens agradaria tornar-nos a veure en un futur. El cotxe ha superat les expectatives 100%, o sigui, ha sigut realment el tercer element de l'equip ha sigut el cotxe. Ha respost perfectament, no ha trencat res, en excepció de lo típic, doncs un suport del tub d'escapament que va picar contra una pedra, però res que no sigui greu. No comptàvem acabar tan bé, pensàvem només anem a acabar la cursa, que el cotxe aguanti i després que ens porti fins a Barcelona. I al final hem tingut sort i ens ha portat a la novena posició. La millor situació de tot el viatge van ser els últims 10 quilòmetres de l'última etapa, per mi, que anàvem gas a fons per poder mantenir la novena posició i vam fer un pilotatge i un copilotatge perfectes i vam aconseguir mantenir la novena posició. Aquell per mi va ser el millor moment i el més excitant de tot el viatge. I el pitjor moment, o el moment en què jo ho vaig arribar a passar pitjor, va ser quan en Marc es va posar malalt, perquè evidentment davant de la competició i de la il·lusió hi havia la salut dels dos, per la qual cosa és el que més ens preocupava. Li vaig preparar un compost d'electrolípids per poder recuperar tot el sistema de defenses que havia perdut, descans, controlar-lo i també donar les gràcies des d'aquí a un grup d'infermeres, amigues nostres i familiars que teníem en WhatsApp, que li dèiem el Borussukis Medical Team, que els vam tenir en tot moment assessorant-nos i ajudant-nos pel que necessitéssim. El pitjor, jo crec que la gastroenteritis. El tema del menjar allà és una mica perillós i s'ha d'anar amb compte. I el millor, ostres, no sé, n'hi ha masses. Totes les vistes que hem tingut, tot el que hem pogut veure ha sigut fantàstic. Repetir, sí, m'agradaria repetir una cursa semblant, però ara amb un temps de descans i potser baixar al Marroc primer com a turista i poder mirar les vistes i totes les històries, perquè clar, anant en cursa no es pot veure res. És anar tirant amb el cotxe i fent fotos per la finestra. No la repetiria, la repetiré. La repetiré segur. El Marroc Challenge és impressionant.